Después de haber entregado más de 60.000 millones de dinero público para el rescate bancario que no han sido devueltos, es de justícia que la nueva ley haga frente a la emergencia habitacional que sufrimos. A Madrid, Barcelona, Bilbao i altres ciutats del país s'han repetit aquestes imatges. Centenars de persones s'han manifestat per reivindicar una llei social d'habitatge. En el manifest han advertit al govern central que la nova norma quedarà en un no-res i han proposat 8 mesures. Entre elles, la necessitat d'ampliar el parc públic de lloguer social, la regulació dels lloguers a preus adequats als sous i la modificació de la llei d'arrendaments urbans per protegir els inquilins. La gente joven, estamos expulsados, no tenemos acceso a la vivienda, ni siquiera en alquiler. Nos vemos obligados a compartir piso, aun teniendo camino ya de 30 años. Hasta que no nos enteremos todos de que la vivienda es un derecho y lo que estamos haciendo hoy aquí es reclamar algo elemental y que todo el mundo lo tiene que tener. A Palma, una vintena de persones s'han concentrat per reivindicar que la futura norma garanteixi l'accés a un habitatge digne. La portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Mallorca assegura que el dret a una llar ha de ser considerat fonamental, no només constitucional. Hi hagi una llei social. El que s'està fent ara és un ridícul. És una llei que torna a emparar una vegada més en els grans tenidors i pagats una altra vegada pels ciutadans. Els manifestants critiquen que a Espanya el 36% de la població destina més del 40% dels seus ingressos a pagar la hipoteca i els subministraments bàsics.